pràctica està dins del bloc Mestres com a productors orals. L'activitat que he triat per a desenvolupar és teatre de titelles. En primer lloc, el que he fet ha sigut triar un conte clàssic i preparar els escenaris i els guinyols per a desenvolupar el conte. El conte que he triat és La Rínxols d'Or. He agafat aquest conte perquè volia conscienciar els xiquets i xiquetes que no poden fer això que els isca de la gana, ja que si fan com va fer a la història La Rínxols, podrien trobar-se en una mala situació. Per desenvolupar aquesta pràctica tindré com a espectador a Marcos, un xiquet de 5 anys, castellano parlant, però que dona al col·legi l'assignatura de valencià i per tant té una base de valencià per poder entendre la representació. Els objectius que m'he plantejat per a desenvolupar amb aquesta activitat són 3. El primer és apropar els xiquets i xiquetes a la literatura clàssica. El segon, desenvolupar el respecte als altres. I l'últim, apropar els xiquets i xiquetes a la tradició cultural. Ara vaig a representar el conte de La Rínxols d'Or. Enmig d'un frondós bosc vivia en una cabana de fusta una entranyable família d'ossos. Un magnífic dia de primavera, després de cuinar una exquisita sopa, el pare os i la mare osa van sortir a donar un passeig amb el seu fill l'osset. Mentre caminaven feliços pel bosc, una nena petita i preciosa es va acostar a la cabana dels ossos. A la nena se la coneixia com la Rínxols d'Or, pels llargs irabuixons rossos que sempre duia guarnits amb un gran llaç. La Rínxols d'Or, en veure aquella encantadora cabana i atreta per la deliciosa flaire del menjar, va entrar a la casa dels ossos. Un cop al menjador, va veure els 3 plats a punt, amb la sopa servida, i es va seure a taula. Va agafar una cullera i va començar a tastar la sopa que hi havia al plat més gran, que encara treia fum. Com que cremava, la va deixar al seu lloc. Llavors va agafar una altra cullera i va provar amb el plat mitjà, però encara li va semblar que era massa calenta, i va passar al plat més petit dels 3. Va trobar que aquella sopa estava a la temperatura ideal i es va prendre aquella saborosa sopa fins deixar el plat ben escurat. Un cop acabat el tiberi, la Rínxols d'Or es va sentir cansada i va buscar un lloc on poder descansar. Al costat de la xemeneia hi va veure 3 cadires de fusta i s'hi va apropar. Va seure la més gran, però li va resultar molt rígida i incòmoda. Va baixar d'un bot amb la intenció de provar la cadira mitjana, però, un cop més, no va trobar aquella cadira fos apropiada per al seu volum i va decidir seure a la més petita de les 3. Un cop col·locada, amb veu satisfeta, va dir en veu alta: «Per fi estic còmoda! Aquesta és la cadira perfecta per a mi! Aquí podré descansar una bona estona!» Però la cosa no va anar ben bé així. En realitat, el petit osset no era tan gran com ella i el seu pes era excessiu per a la cadira. A poc, les potes van anar cedint fins que la Rínxols d'Or va quedar estabornida a terra. Un cop superat l'ensurt per la caiguda, la Rínxols va decidir de buscar algun altre lloc on pogués estirar-se. Doncs continuava estant molt cansada després de tot el matí rondant pel bosc. Va alçar la vista i va veure al seu davant un dormitori amb 3 llits. Va creuar la porta de l'habitació i va optar de nou pel llit més gran dels 3. El llit era enorme i aspre, i el coixí estava massa alt per al seu caparró. Com que no es trobava còmoda, va saltar del llit i es va anar al llit mitjà, però tampoc no s'hi trobava còmoda. I va pensar: «Potser el llit petit és el més còmode. Espere que no es trenque igual que la cadira». I dit i fet, es va estirar sobre el llit petit. Li va resultar tan bollet i acollidor que es va quedar adormida al cap d'un moment. Mentrestant, els 3 ossets van tornar a casa. I quina no seria la seva sorpresa quan van anar cap a la taula i es van trobar amb les 3 culleres dins els plats. El pare os va dir: «Algú ha tastat la meua sopa!» La mare osa va dir: «Algú ha tastat també la meua sopa!» I llavors el petit osset va exclamar: «Algú ha tastat la meua sopa i se l'ha pres tota!» Els ossos es van anar al costat de la xemeneia
i el pare os va notar que la seva cadira no era el mateix lloc i va dir: «Algú s'ha assegut a la meua cadira!» La mare osa es va adonar també que la seva cadira havia estat utilitzada i va dir: «Algú s'ha assegut també a la meua cadira!» I el petit oset, plorant, va dir: «Algú s'ha assegut a la meua cadira i l'ha trencat!» La família al complet es va anar al dormitori. Ja dins, el pare os va dir: «Algú s'ha ficat al meu llit!» La mare osa es va apropar al seu llit i va dir: «Algú s'ha ficat també al meu llit!» I el petit osset va dir: «Algú s'ha ficat també al meu llit i encara està dormint en ell!» I del crit, Rínxols d'Or es va despertar i al veure els tres ossos ben enfadats, es va espantar tant que va saltar del llit corrent i corrent, sense parar, va anar per tot el bosc fins a arribar a la seva casa. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. If you can bring me down, then you can bring me up. Don't make me feel alone. Let's party on and En on. conclusió, dir que quan el xiquet va veure aquesta representació li va agradar molt. Com que ja coneixia el conte d'abans, no li va resultar gens difícil d'entendre, encara que algunes paraules de vocabulari li van semblar una mica difícils, però pel contingut de la resta ho va entendre.